Tindrem temps de fer una baixada i tornar a pujar, no? Roïna, entra. Cisc. Omple la vida els pulmons, que tot és bo, que tot és nou, tanca els ulls. Just abans que et rebentin els timpans, que la mort aixequi el dit, un petó se't faci estrany. Just abans que vegis el barranc, que et cremin els llençols, que la pena et guanyi el pols. I mai sospites que el futur t'està observant, que una bomba esclatarà en aquest precís instant. Omple de vida els pulmons, que tot és bo, que tot és nou. Tanca els ulls i agafa't foc. Just abans que tothom parli de tot, que no surti el teu color, que tot sembli perdut. Just abans que l'onada es faci gran, que miris al voltant i no vegis a ningú. Si mai sospites que el futur t'està observant, una bomba esclatarà en aquest precís instant. Omple de vida els pulmons, que tot els ulls i agafa't fort. Sí, però quan vam pujar per la tossa, que és més curt, puja més, però és més curt. Més directe. Sí. Quan hem parlat? 2,50. Hem aturat bastant de mi. Com, Alec? Eh?
Com que no? Doncs mira, entraràs i... L'altre dia esmorzar la mala, bueno, aquí clar. Vés a saber fer què. No, no, no. Xavi! Això és un nou món. M'estic fent vell. S'ha de buscar dintre de tot els petits plaers de la vida. Vinga. Si no... Hòstia, una vista que xula, no? Sí, sí, va, val la pena. Santi! Te la fotràs, eh? Te la fotis. No te la fotis, Santi, que te l'envio... Santi! Teniu d'estar ràpid, eh? No, és més clar per l'esquerra. Santi! Santi!